Tot i que la pluja no els ho ha posat gens fàcil, així ha lluit aquest cap de setmana al Ball de Gitanes d'enguany. Com de tradició, aquests joves s'han calçat les espardenyes per fer una mostra pels carrers i a plaça dels seus balls. El Ball de Gitanes és, és una sèrie de danses tradicionals de la cultura popular catalana que en forma de recopilatori es ballen a plaça normalment el dia de Carnestoltes o, en el nostre cas, una o dues setmanes després, segons el calendari. Abans del ball a plaça s'ha fet la cercavila pels carrers del barri de Montserrat fins a Can Dax, on s'hi han trobat amb la sorpresa que ha començat a ploure. Malgrat això, ha fet retardar l'inici del ball a plaça per poder muntar unes carpes improvisades pels músics, res els ha aturat per seguir amb aquesta tradició. Bé, d'aquest any destacaríem diverses coses. Primer de tot ens ha plogut, hem hagut de reprogramar no per la pluja, sinó per temes de calendarització amb altres actes com la Viladrau, que també hem coincidit, i també el tema de la pluja que ens ha obligat a posar unes carpes d'última hora, però ens n'hem sortit igualment. Acabarem una mica mullats, però no passa res. Molt contents. Malgrat aquestes condicions, els carrers de la Garriga han estat tot el matí plens de gent que no volien perdre's les gitanes d'enguany i que han esperat fins l'últim moment per poder-les gaudir. Finalment s'ha celebrat el dinar popular a Can Luna, al qual tothom hi ha pogut anar a fer poble.